Pneumàtic Soler, reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. El Consell Audiovisual de Catalunya considera que Ràdio Sant Andreu no vulnera el principi de pluralisme polític, arrel d'una denúncia de data 20 de desembre efectuada al Consell per José Manuel García Bravo, president de Democràcia 3.0, com la mateixa formació política ha fet públic sense aportar cap dada. El CAC, després de sol·licitar la documentació necessària a la direcció de la ràdio i després del seu anàlisi, ha desestimat la queixa, denúncia de Democràcia 3.0, i així s'ha fet saber avui mateix al ple municipal. David Castellà, portaveu del PSC, ha llegit al mateix ple la resolució del CAC. Del resultado del análisis se desprende que no hay indicios de vulneración del principio de pluralismo político, atendiendo que en términos generales se observa proporcionalidad entre la presencia de las formaciones políticas en los espacios de información que emite Radio Sant Andreu y la seva representatividad social dentro del municipio. O sea que nuevamente instancias superiores no le dan la razón al representante de Democracia 3.0. José Manuel García Bravo continua posant en dubte la resolució del Consell Audiovisual de Catalunya i continua afirmant que Ràdio Sant Andreu no és plural políticament. A fecha de hoy seguimos manifestando, a pesar de la resolución del CAP, que no se cumple en Ràdio Sant Andreu el principio de pluralidad política. També reclama l'estudi d'intervencions que ha fet arribar al CAC la direcció de la ràdio. La resolución del CAC se basa en un informe emitido por el Ayuntamiento de Sant Andreu la Barca del que no dispone este grupo municipal, ni ninguno de los grupos municipales. Y eso es lo que se pidió en la comisión informativa, el informe del Ayuntamiento de Sant Andreu la Barca, para que pues fuera puesto en conocimiento. Ja que, com hem dit, la denúncia que va formular el portaveu de Democràcia 3.0 al Consell Audiovisual de Catalunya no aportava dades. Dejamos en manos del CAC que estudiara el pluralismo político de Radio Sant Andreu. No hicimos ningún análisis. L'alcalde Enric Llorca, després d'escoltar José Manuel García Bravo i explicar-li els mecanismes als que pot optar per formular queixes, li ha aconsellat que pensi que lo millor, el que pot estar equivocat, és ell. Yo le aconsejaría a usted que desde una posición un poco más de humilde contemplara también esa posibilidad de que el mundo no necesariamente tiene que estar equivocado y usted tiene que tener razón, y que a lo mejor en algunas ocasiones es usted el que está equivocado y el mundo puede tener razón. Un ple on s'han tractat diverses mocions presentades per diferents formacions polítiques. Entre elles, Convergència i Unió ha retirat la moció de la devolució del 4% de l'IBI per adherir-se a l'acord entre PSC e Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa de destinar els 520.000 euros del 10% d'augment obligatori de l'IBI en ajuts socials. Esquerra Republicana de Catalunya també s'ha adherit a aquest acord. Dins de la moció presentada per Democràcia 3.0, on es demanava l'elaboració d'un reglament municipal per a la bonificació transitòria i excepcional de l'import sobre béns immobles, i després de la seva primera intervenció, s'ha produït un fet excepcional. Per primera vegada, l'alcalde Enric Llorca ha tingut que suspendre el ple municipal i cridar els portaveus a una reunió. El motiu? El portaveu del PSC, David Castellar, argumentava els motius pels quals votaria en contra de la moció presentada per Democràcia 3.0 i volia llegir els punts d'acord del pacte entre Partit Socialista de Catalunya i Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. José Manuel García Bravo entenia que això no era dient en aquest moment i reiteradament ha estat interrompint la intervenció del portaveu del PSC. L'alcalde, en reiterades ocasions, l'ha cridat a l'ordre, fins que davant de la continuada actitud del portaveu de Democràcia 3.0, José Manuel García Bravo, ha suspès el ple. Que guarde usted silencio. Pero mire usted, señor. Que guarde usted silencio, por favor. Por favor, guarde usted silencio. Estamos hablando de una moción que presenta este grupo municipal. Bueno, ¿guarda usted silencio o no guarda usted silencio? Le indico que estamos hablando... ¿Que le digo que guarde usted silencio? Que nos limitemos a ese tema en concreto. Le estoy exigiendo eso, señor. Yo le digo a usted que guarde silencio. No, pero es que no tiene ningún sentido. Estamos hablando de una moción que presenta Democracia 3.0. Mire, si usted... El que quiera hablar de otros acuerdos, de otras mociones, que las traiga aquí a pleno. Escúcheme, si no... Que las traiga aquí a pleno...
que las traiga aquí a pleno. Que guarde usted silencio. Es lo que se le ha pedido. Que guarde usted silencio. No, mire usted, es que me voy a negar que se hable de otra cosa distinta de esta moción. Tráigala aquí y le diré si bueno, me gusta pues, o no me gusta. Suspendo el pleno y ahora nos vamos a ver. Los portavoces conmigo. Passats uns 10 minuts, s'ha reanudat el ple municipal de forma normal. Durant el torn de precs i preguntes, el portaveu de Democràcia 3.0, José Manuel García Bravo, ha demanat disculpes per l'incident. Me gustaría pedir disculpas por este rifirrafe que se ha producido en el pleno. Me gustaría pedir disculpas, si quiero que se me entienda, por la situación generada, no por el fondo del asunto,